comitè d'empresa del Consorci Sanitari de Terrassa ha desconvocat la vaga prevista per la setmana que ve. La raó és que la direcció de l'empresa ha dit que exclourà del pla de viabilitat aquelles mesures que afectaven les condicions laborals dels treballadors. Bona nit. Aquesta és la notícia política del dia, la desconvocatòria de vaga dels treballadors del Consorci, que, com dèiem, ha quedat anul·lada. També tractarem avui altres temes, com per exemple, com està afectant les nostres butxaques l'important augment del preu de la verdura. Ens hem passejat pel mercat de Sant Pere per copsar opinions de clients i paradistes. En uns dies en el que també ha pujat el preu de la llum, la Generalitat ha establert un model de col·laboració que insta les empreses de serveis bàsics a lluitar contra la pobresa energètica. Les famílies que es trobin amb problemes per pagar tindran més protecció contra els talls. Aquesta tarda hi ha hagut una reunió entre la direcció del Consorci Sanitari i els treballadors per mirar de desencallar una situació que portava a una vaga la setmana que ve. Doncs bé, la vaga s'ha desconvocat. La direcció ha promès no tocar els drets laborals de la plantilla. El comitè està satisfet però demana garanties que això es compleixi. El Consorci Sanitari de Terrassa ha desconvocat les aturades previstes per la setmana vinent. Ho ha notificat el comitè d'empresa després de la reunió mantinguda dijous al matí amb la direcció de l'entitat. Aquesta última ha comunicat als representants dels treballadors que exclourà totes les afectacions laborals que conté el pla d'empresa aprovat pel Consell de Govern el 29 de novembre. També es compromet a buscar fórmules alternatives que permetin assolir el mateix equilibri pressupostari que persegueix el pla d'empresa, però sense afectar les condicions laborals de la plantilla del Consorci. El comitè, tot i satisfet per la decisió, li ha demanat garanties jurídiques perquè la resolució sigui irreversible i el conflicte es tanqui definitivament. Recorda, per acabar, que la convocatòria de vaga s'havia fet a contracor i com a darrera opció. Coincidint amb aquesta desconvocatòria, l'alcalde Jordi Ballart ha reiterat el seu compromís i el del govern municipal per garantir la viabilitat de l'Hospital de Terrassa. Una viabilitat que, diu, no ha d'afectar els drets de la plantilla del Consorci Sanitari i per a la qual continuarà treballant, afegeix, sense descans, amb responsabilitat, exigència i constància. Ballart es referma en la seva inqüestionable defensa de la sanitat pública i comunica que, en compliment d'una proposta de resolució aprovada al ple de desembre, els serveis municipals ja han redactat un protocol de coordinació i rendició de comptes dels representants de l'Ajuntament al Consell de Govern del Consorci Sanitari. Aquest protocol, que disposa d'un mes per a la seva redacció i implementació, es presentarà a tots els grups municipals en els pròxims dies. L'anunci de desconvocatòria de vaga per part dels treballadors del Consorci també ha estat ben rebut des del grup municipal d'Esquerra Més, que celebra el resultat de la negociació i agraeix la intermediació feta pel Departament de Salut. Una decisió que, afegeix, ha evitat un conflicte que ni els professionals del Consorci ni la ciutadania de Terrassa es mereixia. I abans d'aquest anunci, aquest matí Terrassa en Comú ha convocat una roda de premsa en la que ha acusat l'alcalde Jordi Ballart i l'equip de govern de no complir els acords de ple. Al ple de desembre, recordem-ho, es va aprovar un protocol per informar i passar comptes del que es decidia en el Consell de Govern del Consorci, un protocol que encara no s'ha creat. En el ple de desembre es va aprovar una proposta de resolució presentada per Terrassa en Comú per establir un protocol de control i informació sobre els Consells de Govern del Consorci Sanitari de Terrassa. Els comuns es queixaven que els representants de l'Ajuntament a aquest Consell van votar a favor d'un pla d'empresa que, diuen, incorpora retallades laborals i no se'ls va informar. Aquest dijous, el portaveu de Terrassa en Comú, Xavi Matilla, ha comparegut en roda de premsa per denunciar l'incompliment del que es va aprovar en aquell ple. Gairebé un mes després, encara no hi ha cap notícia d'aquest protocol de control i informació. Manifestem el flagrant incompliment dels acords aprovats pel ple municipal per part, en primer lloc, de l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, per la tinent d'alcalde de l'àrea de drets socials, Rosa Rivera, i per la regidora de Salut, Maruja Rambla, que en Consell de Govern no han complert amb els acords aprovats pel ple municipal. Altrament, la reiterada deixadesa de l'alcalde Jordi Ballart al no assistir als Consells de Govern del Consell Sanitari en els que s'ha discutit i aprovat el pla d'empresa en discussió i, per tant, la seva deixadesa a l'hora de defensar la sanitat pública a la ciutat i les condicions dels treballadors i treballadores del Consorci Sanitari de Terrassa,
com a part directament implicada. Els comuns han reiterat el seu posicionament a favor dels treballadors i justifiquen els problemes econòmics del consorci per un infrafinançament de la Generalitat. La patronal SECOT augura unes bones perspectives econòmiques per al 2017. No només això, sinó que creu que el creixement serà sostingut durant uns anys i sectors, com la biologia, i les noves tecnologies podrien tenir problemes per trobar certs perfils professionals. Durant el 2016, Catalunya s'ha experimentat un creixement net de 20.000 noves empreses. Per a la SECOT, aquesta dada augura una nova etapa de creixement econòmic sostingut en els pròxims anys. Segons els empresaris, el creixement econòmic espanyol previst per al 2017 podria superar els 2,5 punts que preveu el govern. L'esperit empresarial o les dades macroeconòmiques crearan una onada positiva que, tret d'un daltabaix internacional, es podria allargar durant els pròxims anys. Aquest creixement econòmic, evidentment, té diferents factors. Bàsicament, l'accés al crèdit ha millorat, l'ànima empresarial millora, les dades macroeconòmiques milloren, tots els indicadors milloren, i això crea aquestes onades positives. Els factors polítics poden jugar en contra. De moment, no els hem identificat, ni amb clau política catalana, ni amb clau política espanyola, ni amb clau política europea. L'empresariat considera que el 2017 serà un bon any per a l'ocupació, seguint la tendència a l'alça dels darrers 3 anys, i sobretot la importància del creixement del nombre de cotitzants que fan baixar les llistes de l'atur. Creuen que en 2 anys a les empreses els costarà trobar perfils professionals en sectors com la biologia o les noves tecnologies. Pel que fa a la reforma laboral, la SECOT creu que ha estat un bon instrument durant uns anys i que ha evitat alguns tancaments d'empreses. Però ara creuen que s'hauria d'ajustar, modificar i perfilar perquè respongui a la nova situació. La patronal també reclama recuperar la negociació entre els agents socials. Seguim parlant d'economia i concretament ara del preu de la verdura. L'onada de fred dels darrers dies l'ha encarit fins al punt que alguns productes han duplicat el preu en unes poques setmanes. Hem fet un vol pel Mercat del Triomf per comprovar-ho de primera mà i també per parlar amb els paradistes. El preu de la verdura s'ha disparat aquests dies arran de l'onada de fred arreu d'Europa i hem anat al Mercat de Sant Pere a comprovar-ho. La pujada no és nova i, de fet, cada any per aquestes dates la verdura és més cara. Però les glaçades a Itàlia, Grècia i Turquia han deixat aquest any a Espanya gairebé com a únic productor europeu. Efectivament, en algunes parades, la mongeta tendra es ven a 9 euros, més del doble que fa 3 setmanes. I el carbassó frega els 6 euros, quan a l'estiu, amb prou feines, arriba a l'euro. Són productes d'hivernacle que es cultiven a Almeria i amb molta demanda al continent. Jo aquest any jo crec que està més car que 3 anys. Jo, per exemple, ahir vam anar a Mercabarna, vam comprar coses d'Almeria i normalment em puja 400, 500 euros, ahir me'n va costar 980. Això és pràcticament el doble. La mongeta ha pujat molt, sí. No tant les carxofes, que és la que ara està bastant bé. Lo de més o menys, està per un igual. Però el que és verdura ha pujat moltíssim. Perquè mira, jo només porto pràcticament verdura i les taronges només. Però l'ona multiplicadora de preus s'estén més enllà d'Andalusia i en alguns casos, sense aparent justificació, com el plàtan de Canàries, on no fa fred. El producte de Catalunya, com el bròquil, la colifeló o les bledes, també s'han vist afectats per les gelades, que han malmès el producte. Això ho ven barato perquè encara és meu, no? Però si ho compres, el podries comprar a 80 cèntims, i ahir, com que jo no en tinc prou, em vaig tenir de comprar i el vaig tenir de pagar a 2,80. El client compra amb resignació i s'espanta quan li diuen l'import a pagar, tot i anar mentalitzat. Compra, però, per exemple, la mongeta tendra, que és el que és més car, que és el que es nota més, llavors et diuen, bueno, doncs en comptes d'un quilo o tres quarts de quilo, posen mig quilo, posem una patata més, ja està. I ho arreglen així, per fer més plat. Home, jo no compro molta quantitat, perquè compro per dos, és a dir, que al final tampoc és una diferència que tingui que pagar en excés, és a dir, sí que, com que al final no tinc cap prejudici en fer una cosa o una altra, doncs intento comprar el que surti una miqueta més econòmic en funció del dia. El preu d'algunes verdures encara es mantindrà pels núvols unes setmanes. Mentrestant, molts s'ho miraran dues vegades abans de decidir quina verdura compren o en quina quantitat.
Menjar fora de casa pot ser saludable depenent dels plats que es trien i també dels establiments. El distintiu Amet ens permet saber quins restaurants compleixen amb uns criteris de cuina saludable i mediterrània. El restaurant de l'Escola d'Hostaleria Torre Mossèn Homs ja l'ha rebut. Els experts diuen que el 31% de la població catalana menja entre una i tres vegades fora de casa a la setmana per motius laborals. Garantir que aquests àpats siguin sans i respectin els principis bàsics de la dieta mediterrània és un dels objectius del programa AMET, Alimentació Mediterrània, que el Departament de Salut de la Generalitat impulsa des de fa 10 anys. El restaurant de l'Escola d'Hostaleria Torre Mossèn Homs és un dels 18 establiments de Terrassa que respecte a aquests criteris. Aquest dijous al migdia ha rebut l'acreditació corresponent que reconeix, entre altres coses, que fa servir oli d'oliva verge a taula, que el 25% dels primers plats són verdures, hortalisses o llegums, que el 50% dels segons són peix o plats amb baix contingut en greix i que la meitat de l'oferta de postres és a base de fruita fresca. En aquest sentit, doncs, ens hem de felicitar tots i estar molt contents i venir a l'Escola d'Hostaleria, que és un molt bon lloc per venir a dinar amb uns preus molt ajustats i una relació qualitat-preu doncs, molt bona. El 2014 l'escola va començar la feina per aconseguir aquest distintiu. Ara ja és un dels 557 establiments de 133 municipis de tot Catalunya que serveixen a 84.000 comensals diaris promocionant la dieta mediterrània i els productes de proximitat. Doncs, té una funció. El Palau de la Generalitat de Catalunya ha estat escenari aquest matí de l'acte de presentació d'un model comú de col·laboració que insta les empreses de serveis bàsics a lluitar contra la pobresa energètica. Aquest conveni serà comú per la Generalitat i per totes les administracions catalanes. La proposta preveu, entre d'altres aspectes, que les empreses cobreixin com a mínim el 50% de la despesa que genera la pobresa energètica i que no facin cap tall a les famílies que es trobin en aquesta situació. Precisament la Diputació de Barcelona ajudarà 4.000 llars de 212 municipis del programa d'auditories i intervenció als habitatges en situació de pobresa energètica. I més d'un centenar d'ajuntaments, entre els quals hi ha el de Terrassa, han creat la xarxa de municipis per la reforma horària. La reforma horària que es vol impulsar a Catalunya té per objectiu afavorir la conciliació entre la vida laboral i la familiar. Un dels principals punts que es volen abordar són els horaris dels àpats. A la majoria de països europeus s'esmorza a una hora similar a la d'aquí, però el dinar i el sopar no es fan igual. Dinen cap a la una del migdia i normalment després de les 8 del vespre ja no sopen, mentre que aquí dinem sobre quarts de 3 del migdia i sopem a partir de les 9 del vespre. Aquest any 2017 es preveu que el Parlament aprovi la llei que permetrà impulsar tots aquests canvis. Bé, Terrassa des de fa molt de temps que creiem en què cal fer una racionalització dels usos del temps i, per tant, en aquest sentit, hi formem part des de fa molt de temps. El que està clar és que el temps és un bé escàs i, per tant, com a bé escàs, el que cal és gestionar-lo bé. I gestionar-lo bé en el sentit de que hem de poder tenir temps per gaudir no només del que fins ara dèiem la vida familiar i laboral, però també, sobretot, també la vida del lleure, no? La personal. És a dir, més enllà de les obligacions laborals, més enllà de les obligacions familiars, les persones, com a persones, necessitem el nostre propi espai per poder-nos desenvolupar, ja sigui en temes d'educació, en temes d'esport, en temes de lleure, i per tant, hem arribat a la conclusió, i moltes estadístiques ens ho demostren, és que treballem moltíssim, no som potser massa productius o tan productius com d'altres països, i no ens dediquem temps per nosaltres, no? Es crea a Terrassa un nou espai de debat i d'opinió. És el Parlament Ciutadà de Terrassa que aquest dissabte tindrà la primera sessió. L'impulsa el Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana. L'objectiu final és traslladar els acords que es puguin produir a l'Ajuntament i així poder tenir també influència política. El proper dissabte al matí es constitueix el Parlament Ciutadà de Terrassa, una eina de debat públic sobre temes de ciutat que pretén influir en les decisions polítiques. Els seus promotors, el Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana, defensen que és un espai per escoltar i parlar, que compta amb la participació de diverses entitats i col·lectius de la ciutat.
Aquesta primera jornada se celebrarà al Centre Cívic President Macià i se centrarà en la gestió de l'aigua. La taula de l'aigua hi presentarà dues mocions, una sobre els principis de la gestió directa i l'altra amb propostes per al model de gestió. El que és comú necessita decisions comunes i creiem que ara la ciutadania té una bona oportunitat d'exercir la democràcia directa i té una eina a la seva disposició per a ella i sobretot també ella. Per nosaltres el criteri fonamental és que l'aigua ha de ser entesa com un bé comú i com a tal ha de ser gestionada des de l'àmbit públic, però amb la participació ciutadana, que se sent corresponsable, perquè és un tema importantíssim. Els organitzadors fan una crida a la ciutadania a participar-hi. Per fer-ho cal inscripció prèvia a la web del Consell o presencialment el mateix dia de la sessió. Els responsables de la iniciativa faran arribar els acords que es prenguin dissabte al responsable polític pertinent. I abans dels esports, una notícia de successos. La policia municipal ha descobert una plantació il·legal de marihuana en una nau del carrer Catalunya. Exactament hi havia plantades més de 1.000 plantes, a més de material per cultivar-les. Una avaria en un cable va fer sospitar un veí, que va ser qui va avisar la policia. L'avaria en un cable de corrent elèctric destapa una plantació il·legal de marihuana en una nau del carrer de Catalunya. Els fets van passar diumenge al vespre. La policia municipal hi va localitzar 1.177 plantes de marihuana, així com productes químics per al cultiu massiu. Va ser un particular qui va contactar amb la policia per avisar que sortien espurnes d'un cable del corrent elèctric. Una unitat policial i un efectiu de bombers van anar fins al lloc indicat i van comunicar l'avaria a l'empresa de subministrament. Els operaris de la companyia van determinar que el motiu podia ser la manipulació d'un comptador. Després de contactar amb el responsable de la nau, que els va dir que estava llogada per guardar material d'obra, van sol·licitar que obrís el local. Un cop a l'interior, els agents van poder accedir a tres estances amagades. En una d'elles hi van trobar bidons, fems, caixes de cartró, productes químics i nutrients per al cultiu de plantes, així com mascaretes per la manipulació de productes tòxics. A les altres dues habitacions hi van trobar plantacions de marihuana il·luminades amb focus i aparells de ventilació amb filtres de carboni per disminuir l'olor despresa per les plantes. Com a conseqüència, els policies van detenir el llogater del local per estar implicat en un delicte contra la salut pública i per frau. A més, els agents van confiscar el material trobat, van tallar les plantes i les van traslladar a les dependències policials per ser destruïdes un cop ho decideixi l'autoritat judicial. L'estiu que ve es disputarà a Toronto el Mundial de Talles Baixes. Al Club Natació Terrassa hi ha quatre atletes que hi volen participar i el club els va organitzar diumenge una jornada solidària. Amb els diners recaptats esperen ajudar-los a anar a Toronto i normalitzar així l'esport de les persones amb talla baixa. El Club Natació Terrassa va acollir diumenge al matí una jornada benèfica de natació en favor de la participació de quatre integrants de l'equip de natació adaptada del Club Agarenc als World Dwarf Games, el Mundial de Persones de Talla Baixa, que se celebrarà a l'agost a Toronto, al Canadà. Joan Païssa, Nayade Sanz, Carles Millera i Belinda Sánchez busquen participar en aquesta cita mundialista que se celebra cada 4 anys i on cada participant pot competir en diferents disciplines esportives. Tant pels que repetiran com pels que aniran per primera vegada, es tracta d'una experiència única que va més enllà de la vessant esportiva. Cadascú té objectius diferents, no? Jo vaig amb objectiu, a part de per passar-m'ho bé, també per intentar guanyar. El tenis taula ja vaig guanyar l'altra vegada, també natació vaig treure 3 medalles d'or. M'agradaria almenys revalidar-ne alguna, han passat 4 anys, i aleshores vaig amb aquest objectiu. Els que van als mundials per primera vegada, doncs el resultat jo crec que és el de menys, segur que trauran-me alguna medalla, n'estic convençut, perquè estan entrenant molt fort, però també a viure l'experiència, que és una experiència única. Jo el que em va agradar més dels últims mundials no van ser les medalles, va ser el fet d'estar vivint, convivint durant 10 dies amb gent que ha viscut el mateix que tu. Aleshores és un lloc on et sents supercòmode perquè no hi ha prejudicis, ningú et mira malament, pot ser tal com ets, i aleshores doncs, és una experiència que val la pena viure-la. Fa molta il·lusió perquè bueno, és una aventura que sempre m'agrada fer coses noves. Amb l'esport de la natació, si puc també miraré de bàdminton, un altre esport, d'apuntar-me,
i conèixer gent nova i de tot el món, o sigui, molt, molt contenta. La jornada va esdevenir un èxit de participació. Els carrils habilitats per la causa a la piscina de 50 metres van concentrar un total de 77 relleus, que van sumar 78.050 metres. Així mateix, es van recaptar 215 euros. L'esdeveniment va organitzar-se conjuntament amb l'associació Sense Ànim de Lucre Esports PTB, que té per objectiu sensibilitzar i normalitzar la situació de les persones de talla baixa a la societat a través de l'esport. I paral·lelament a la celebració d'aquesta jornada benèfica, la piscina de 50 metres del Club Natació Terrassa va acollir la 16a edició del trofeu Estils Masters i el 9è Memorial Joaquim Lloberes. Va comptar amb la participació de 250 nedadors, 36 d'ells del Club Agarenc, procedents de 33 clubs d'arreu de Catalunya. A nivell competitiu, la nota més destacada van ser els dos rècords d'Espanya que es van batre. Meritxell Gumfaus, del Natació Aquamasters, ho va aconseguir en els 100 metres estils femenins més 40, mentre que el relleu del Natació Barcelona va fer el mateix amb el 4% metres estils. Així mateix es van aconseguir 4 plusmarques catalanes. I seguim encara a l'aigua. Bon balanç del Natació Terrassa en la segona jornada de la Lliga Catalana de Natació Adaptada. En total va sumar 14 medalles amb una notable actuació dels seus dos nedadors més destacats, Sere Gascón i José Antonio Marí. El Club Natació Terrassa va sumar 14 victòries a la segona jornada de la Lliga Catalana de Natació Adaptada que es va celebrar dissabte a Martorell. Destaquen els tres triomfs aconseguits per Sere Gascón i José Antonio Marí. L'egarenca va vèncer els 100 metres lliures i els 100 papallona S9 i els 50 braça SB9. Per la nedadora del Club Natació Terrassa, l'objectiu aquesta temporada passa per preparar bé el Mundial de Mèxic. He vingut una miqueta amb la intenció doncs, de practicar sortides, practicar viratges a nivell competitiu i bueno, agafar una miqueta de ritme de competició per ja de cara al Campionat d'Espanya intentar-me fer la mínima pel Campionat del Món que tenim aquest any, que serà Mèxic. I bueno, el meu gran propòsit d'aquest any és anar al Mundial i intentar agafar medalla. Marí va imposar-se en els 100 i 400 metres lliures i en els 100 papallona S9. José Luis Corredera va guanyar els 50 metres braça SB8 i els 50 esquena S9. Les altres 6 victòries de la delegació garenca van arribar de la mà de Judit Pérez en 50 braça SB13, de Laura Portero en 400 lliures S8, de Nayades Sanz en 400 lliures S6, de Pau González en 200 braça SB6, de Belinda Sánchez en 50 esquena S7 i de Daniel Pi en 100 lliures. I per acabar els esports, els direm que els responsables de la recent creada Escola de Ciclisme Vallès han estat rebuts aquest dijous a la tarda per l'alcalde de la ciutat, Jordi Ballart, que anava acompanyat pel regidor d'Esports, Dani Nart. El president del club, Òscar Montserrate, i membres de la junta directiva han explicat els objectius de l'entitat per aquest any, que són mantenir una col·laboració amb centres de nens amb discapacitat i fer un curs de seguretat vial i també de nutrició. A banda de les sortides per la competició, també visitaran centres especials per ensenyar l'esport en valors. Els responsables del club també han exposat el nou projecte de l'escola que neix a Terrassa per difondre el ciclisme entre els infants de 5 a 14 anys a través de la seva pràctica. I en l'apartat cultural els direm que el laberint d'Arcàdia és un espectacle terrassenc que es va fer el juny del 1992 dins de les activitats culturals dels Jocs Olímpics. Un muntatge amb la participació d'unes 400 persones dels grups de cultura popular que representaven els fets històrics del segle XIV quan l'infant Martí va vendre la vila de Terrassa al Casal de Barcelona. Ara l'exregidora i dinamitzadora cultural, Teresa Casals, ha fet entrega a l'Arxiu Tovella per la seva conservació i difusió de 320 fotografies i 4 cintes de vídeo del laberint d'Arcàdia. Aquell estiu del 92, unes 10.000 persones van col·lapsar la incipient urbanització del Parc de Vallparadís per veure una macrorepresentació que després només es repetiria a Girona, Lleida i a Elx. La direcció artística la va signar Lluís Puig i la teatral Lluís Barón. Els castoners o els castellers o que diguessin, nosaltres també vam anar a fer-lo a Elx, sí. Vam anar a fer-lo a Girona i vam... una mica de bogeria.
La seu de l'Escola Industrial al campus de Terrassa de l'UPC ha acollit aquest dimecres a la tarda un taller de gyotaku, és a dir, d'impressió de peixos tradicional del Japó. El taller creatiu ha anat a càrrec de Victòria Raval, artista i directora del Museu Molí Paperer de Capellades. El gyotaku és una impressió per contacte amb la qual s'obté l'empremta del cos de l'animal amb una fidelitat sorprenent. La tradició diu que la tinta negra sobre el paper japonès, fet a mà, esdevé el testimoni de l'absència del peix mort i així es captura la seva ànima. Avui aquesta tradició s'ha fet popular entre els pescadors esportius que guarden els gyotaku com a trofeus dels peixos capturats. Llavors es comença aquí, és com si estiguéssim, hi ha un moment de, com de revelació. I fins aquí l'informatiu d'avui. Si volen seguir l'actualitat local, ho poden fer, com saben, al terrassadigital.cat, també a les nostres xarxes socials i escoltant, com no, la ràdio municipal. Bona nit.